Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Avui a la Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Moment per parlar amb Mireia Ferrer. Ella és l'única lutier de tota la demarcació instal·lada aquí a Tarragona Ciutat, amb un taller al carrer Orosi, i que ha estat guardonada amb la 5a edició del Tarragona Open Future, o el programa d'acceleració empresarial que organitza Tarragona Impulsa amb la col·laboració de Telefònica. Així que saludem la Mireia Ferrer. Mireia, bon dia, benvinguda i felicitats. Hola, bon dia. Sí, moltes gràcies. I amb la Mireia també, aquí al Tarragona 100%, ens acompanya Adrià Recasens, periodista de Ràdio Ciutat de Tarragona i, a més, per cert, veí del barri del Port, on té instal·lat el taller la Mireia. Adrià, també, bon dia. Bon dia. Mireia, explica'ns abans que res, per començar, quina és la teva tasca? Què fa una lutier? La loteria és un ofici artesà que es dedica a construir i restaurar instruments de corda. Uh-huh. Ah, per què creus que és un ofici poc conegut? Perquè molta gent no el coneixerà, i en aquest sentit també perquè tu ets l'única aquí a la província. Sí, és curiós quan expliques que ets lutier, faig loteria, la gent entén loteria i llavors hi ha sempre un creuament de cables i sempre doncs cal explicar, no?, l'arrel de d'on ve loteria, que ve de lut, que és l'instrument, el llaüt, i doncs... Sí, sempre hi ha una mica aquesta anècdota. Com i quan? I llavors, doncs... No me'n recordo ben bé que m'havíeu preguntat, perdoneu. Sí, perquè en aquest sentit el seu ofici poc conegut, i també perquè tu ets l'única que t'hi dediques aquí a la província. Sí, doncs... malauradament, l'estat espanyol no destina molts diners a cultura, i llavors hi ha... Tradicionalment s'ha anat perdent, no?, tot això, i en altres països s'ha enfortit molt, com és Itàlia, com és França, com és Alemanya o el nord d'Europa, o Estats Units, també ara, inclús Xina, Romania, Polònia, tothom, menys una mica nosaltres. Llavors molts músics es van obligats a buscar un lutier de confiança fora de Catalunya, fora d'Espanya. Llavors, pues això, poquet a poquet s'ha anat perdent i no trobem gaire oferta aquí a Tarragona, com heu dit, doncs no hi ha algú especialitzat en corda fregada, en marqueteria, i doncs va ser per aquest motiu que vaig decidir instal·lar-me a la ciutat. En el que és Espanya, doncs trobem els nuclis forts, lutiers, com és Barcelona, com és Madrid i molts altres llocs, però fora d'estar, per exemple, com Montpellier, que hi ha 11, 12 lutiers, o a qualsevol altra ciutat que en trobem molts, i els músics doncs tenen un ventall, un ampli ventall on poder anar. Et vas presentar el programa de Tarragona Open Future, que ha representat per tu, més enllà d'una dotació econòmica de 3.000 euros, que ha representat, és a dir, que has fet a partir d'aquesta possibilitat, d'aquest programa? Sí, doncs, bueno, us explicaré, aniré una mica enrere. Jo vaig venir aquí a Tarragona amb una idea, havia decidit instal·lar aquí el meu taller, però encara només era una idea, com us dic, i llavors he sortit de l'Open Future amb una empresa que de moment funciona i paguem fusta. Llavors, sí, la dotació econòmica final és molt positiva, però bueno, tot el que he rebut des del principi ha sigut molt assessorament de grans professionals, des del que és la marca, el màrqueting digital, el procés de ventes, inclús l'empoderament personal. Doncs tot aquest ventall i doncs tots els contactes que pots crear. Pues jo ara mateix tinc un lloc on acudir quan tinc qualsevol dubte o necessito ajuda o així. Doncs ara, a part de la dotació econòmica, també em donen 3 anys d'assessorament. I doncs és algo molt positiu quan una empresa comença, tindré aquesta seguretat, no?, de que hi ha algú darrere a qui pots acudir. Ara et veiem in situ en el teu taller aquí al carrer Orosi, a la part baixa de la ciutat, al barri del Port. No sé si hi havies viscut aquí, en uns altres indrets, o per quin motiu vas decidir instal·lar-t'hi aquí? No, de fet, d'aquí és el meu padrí. Bueno, padrí és com en diem a Lleida. Jo soc lleidatana i el padrí sí que era d'aquí. Llavors està tota la família seva, encara hi ha molta gent aquí. I res, jo vaig decidir venir aquí doncs, perquè hi ha molta oferta musical. Amb un radi bastant petit hi ha 4 conservatoris, com és Vilaseca, és Tarragona, Reus, Tortosa, i hi ha moltíssimes escoles municipals
de música a qualsevol municipi una mica gran. A part d'això, també hi ha orquestres bones, sí, com és la Camerata, o... i hi ha músics de primer nivell. Llavors hi ha molta vida musical. Paral·lelament, Tarragona sempre ha tingut un patrimoni, bueno, es recorda, té aquest reconeixement pel patrimoni cultural i musical històric. Llavors, estic a prop de la meva terra, jo que portava molts anys fora estudiant i treballant, llavors doncs he decidit estar a prop, però no allí, i a Tarragona, que crec que hi ha futur empresarial amb aquest sector. I ja que l'Adrià et preguntava pel taller, que podem veure de fons, explica'ns una mica què hi ha en aquest espai. És a dir, quines són les eines, els utensilis que has d'utilitzar per la teva feina habitualment? Ahà. Bé, com deia, jo sóc una artesana que em dedico a construir, a restaurar instruments de corda fregada. Jo estic especialitzada en violins, violes, violoncels i contrabaixos. I més especialitzada en els arquets, que són amb els que freguem les cordes, no? Llavors, són oficis que són 100% artesanals. Només utilitzo el suport d'algunes màquines com són serres elèctriques o... i algun taladro i un petit torn, però no tinc més suport mecànic. Llavors jo treballo amb el que són gúbies, enformadors, cepillos, que en diem, amb ribots en català, treballo amb ganivets, treballo amb llimes i tot de doncs, sí, raspes, cuchilles que ens fabriquem nosaltres mateixos... O, així, això és un treball de dedicació, llavors utilitzo la lupa i faig sincerament tot a mà. Des de que es crea un violí amb el patró, amb doblegadors de faixes, amb calor, i llavors és un puzzle que anem muntant les tapes, el que és la voluta... I... Així que, com veieu, treballo sincerament a mà, ara que estic en el taller Ricard Laoz. Estris de mesura, que puguin arribar tots els petits racons d'aquests instruments. I a part de trobar aquest servei de construcció i restauració, aquí el taller també em dedico a llogar, a intercanviar instruments de petites talles, i també faig tallers formatius per a tots els nivells, des de nens, des de principiants, amateurs, a professionals. Un ofici de tota la vida, no? Tradicional i artesà, com comentàvem. No sé si el fet, com comentàvem, de que siguis l'única lutiera a tota la província de Tarragona fa també que la demanda sigui major per tu. Sí, el que passa és que no puc comparar-ho amb res, és el primer any, per tant no puc dir, doncs, sí, hi ha més feina, hi ha menys, estic començant, llavors és el... tinc ficat el baròmetre a zero i a partir d'aquí aniré veient. Però sí, la gent està molt, molt contenta i molt agraïda de que m'hagi instal·lat aquí, els músics volen que em quede, doncs per això mateix, no? Doncs perquè no han de fer quilòmetres per anar a Barcelona, no han d'anar a València o a Madrid, o poden vindre aquí i espero que a poc a poc doncs, vagin confiant en mi, em vagin coneixent i em vagin portant la feina. Com es pot contactar amb tu, Mireia? Venint aquí al taller, tens pàgina web? Sí, tinc pàgina web, és mireialutier.com per tothom que vulgui mirar-la. Allí hi ha les coordenades del taller i el meu mail, el meu telèfon. Ara, amb el temps que corren, prefereixo que hi hagi cites prèvies, però qualsevol persona que tingui ganes de conèixer l'espai també pot presentar-se aquí. Uh-huh. Tinc xarxes socials, em podeu trobar per mireia_lutier a l'Instagram o mireiarferrer al Facebook. El Premi de la Tarragona Impulsa és una dotació de 3.000 euros. Això què et permetrà per endavant? Bé, et dona uns diners que et permeten recuperar una mica la inversió inicial. Bueno, en el meu cas, em permet seguir invertint en l'empresa, amb l'adquisició d'instruments i encara tinc algunes eines que m'agradaria comprar. Llavors, doncs, van invertits a l'empresa. I per acabar, Mireia, què demanes el nou any professionalment? Clar, acabes de començar amb el suport que tens del Premi del Tarragona Impulsa. Creus que pots créixer en el negoci o de moment encara no? De moment demano que, no, no, que el món vagi millor, que no ens tornin a confinar, que amb la salut anem bé, llavors que tot pugui tornar una mica a la normalitat. Ha sigut un any molt estrany i el que m'agradaria doncs, és normalitat l'any que ve. Ja veurem el que va passant. És molt, molt aviat per dir cap a on ha de tirar l'empresa. Com he dit,
Estic analitzant-la i veient cap on va. Espero que l'any que ve puguem ser dues persones aquí al taller i anar assolint a poc els objectius. Poc a poc i tornar a la normalitat en la mesura del possible. Doncs aquest missatge i amb aquest desig ens quedem. Mireia Ferrer, lutier, l'única de la demarcació de Tarragona i guanyadora d'aquest programa del Tarragona Open Future. Moltes gràcies, moltes felicitats i que vagi molt bé aquest 2021. Moltes gràcies a vosaltres i molta salut també. Salut també per la Mireia, que ens ha atès i ho hem pogut veure des del seu taller del carrer Orosi. I gràcies també a Adrià Recasens per compartir aquests minuts. Minuts de cultura aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, la sintonia del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.